Hola, què tal? Soc el Dani i això és Fent el Suec. Edició vídeo, aquesta vegada. Si entres al meu canal de YouTube, deixaré l'enllaç a les notes d'aquest programa, trobaràs l'enllaç per poder veure aquest vídeo que estic gravant en el mateix lloc que on vam deixar l'últim capítol de la temporada. Així comencem una nova temporada i ho fem des del mateix lloc que ho vam deixar a l'últim capítol. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. Una fe d'errades, i és que vaig cometre un error en català i vaig dir garrapates, i no són garrapates si no són paparres. No, ho sento, la veritat és que ho sento. He d'agrair en Josete, del podcaster Josete, que també posaré en l'enllaç als podcasts que ell té, a les notes del programa. Gràcies, Josete, per rectificar-me. Així també ho dic a tothom, qui vulgui rectificar ho pot fer lliurement dins en tot el respecte, perquè no intento fer errades expressament, sinó que, bé, a vegades, com que no practico gaire el català aquí a Suècia, doncs es fa difícil, o es fa més aviat fàcil que se t'oblidin les paraules. I bé, estem aquí a Juntrasgrön amb el xat que està davant meu i amb Enrico, i aquí hi ha uns girassols impressionants, fan com un pam llarg més gran de la meva mà, de grans, preciosos, i unes abelles que estan traient el nèctar. I ja hem dinat i podríem dir que ja hem acabat aquí a la Suècia l'estiu. Jo crec que avui, no, demà, encara farà bon dia, però aquí ja s'ha acabat l'estiu. Ara crec que estarem a 23 o 24 graus. Sí que és cert que en els últims anys estem trobant que no només l'estiu s'allarga més del que s'havia allargat en els últims anys. Normalment al mes d'agost, ja inclús a la primera setmana d'agost, ja fa fresqueta i la gent ja comença a tornar de vacances a principis d'agost, però com que portem uns anys ja que fa bon temps, quan a mitjans d'agost, doncs la gent, estic notant que està allargant més les vacances. Al final arribarà com a Catalunya, que molta gent fa vacances al mes d'agost, doncs segurament. Però aquí de moment la gent agafa vacances al mes de juliol, però ja hem tornat. Ja hem tornat i el podcast també de Fent el Suec ha tornat. Important, li estic donant li estic posant molt de contingut al blog de danielaragai.net i trobaràs bastanta informació. I a partir d'ara, aquests podcasts que estan en català també els trobaràs, un breu resum del que explico, el trobaràs també en el blog, danielaragai.net. I bé, fins aquí el capítol d'avui, curtet, i d'aquí uns dies, una setmaneta segurament, tornarem amb més cosetes de Suècia. En format vídeo ja no sé, suposo que sí, no sé, ja ho veurem. Moltes gràcies per el teu temps i ens escoltem o ens veiem aviat. Adéu!